El cap de govern, Xavier Espot, ha negat rotundament aquest dijous que a Andorra s'estigui produint expulsions de persones immigrades, tal com ha exposat la CUP de la Seu d'Urgell. Segons Espot, es tracta de treballadors temporers que un cop finalitzada la temporada han de marxar si no tenen cap nou contracte, ni al Principat ni a Espanya. Ha insistit que només s'apliquen mesures previstes per la llei qualificada d'immigració i que no hi ha hagut canvis en la política dels darrers anys. Davant l'augment de residents a la Seu d'Urgell, Espot ha atribuït el fenomen a les tensions del mercat de l'habitatge i ha defensat el diàleg institucional com a via per resoldre possibles conflictes, rebutjant les declaracions creuades entre administracions. També ha anunciat avenços per garantir l'arribada de temporers amb contracte assegurats des dels països d'origen, com l'Equador o el Perú, per mitjà de col·laboracions bilaterals. Aquesta mesura, ha afirmat, busca oferir més garanties tant per als treballadors com per als governs d'origen i de destinació. A més, ha confirmat que els pròxims 15 dies es reunirà un grup de treballadors bilateral amb la Generalitat de Catalunya per abordar aspectes específics del sistema migratori i reforçar la cooperació transfronterera. Creus que el model migratori a Andorra és just? Deixa la teva opinió als comentaris.